enorme. Des del dia que el vaig conèixer ja notava alguna cosa especial en ell. I bueno, i després de 2 anys, què tinc que dir? Estem on estem i és gràcies a la seva constància, al seu esforç i al caràcter que té. En el seu criteri no cap el avui no vaig a entrenar, el avui no vaig a eixir a córrer, avui no vaig a eixir en la bici. Jo crec que aquests són els seus valors que més força li donen, no? A mi jo el conec de fa molts anys, o sigui que per mi una persona superlluitadora, vull dir, un deportista complet y como persona pues un 10. Yo la verdad que lo conozco hace mucho tiempo y es genial, es perfecto. Sembla que quan es parla bé d'una persona és perquè s'ha mort o perquè... Però no, de veres. Es pot dir que és molt humil tant en el treball com a l'hora de competir. I igual és en la competició com en la vida real. Sempre és un loco de l'esport. Sí, un poc friqui sí que ho és. Sí que és. Bueno, més que un loco, jo crec que és una persona que té les coses prou clares i sap el que vol i el que té que fer per arribar a aconseguir-ho i sacrifica, pues, és una persona que treballa, que té vida familiar i a banda pues, està fent el que està fent. Entonces, això dona molt de sí. És un loco. És un loco de l'esport. És un loco, vamos, el tio, la passió que li posa, el treure la xispeta isa que m'ho fa treure un poquetet a tots i no, avui estic cansat, avui no estic entrenant, no, perquè ell va eixir a entrenar i va apretar molt a tots, o sigui, no podem pensar així, entonces jo penso que és un loco. Yo creo que es un enamorado del deporte. Le encanta el deporte, le encanta. Cada día quiere más. Sí, arribarà més junt encara. No solo és bon xic, sinó que a més se li veu, és que no fa falta, vull dir, només el coneixes de 5 minuts i ja saps que és bona persona. El que diu Manolo, no? Que des del primer moment el cau bé, si tens que demanar-li alguna cosa, pues, ho fa sense remugar i... Jo el considero superhumil, sempre li preguntes i ell, no, bé, tal, superimplicat en tot el que fa, té una capacitat enorme de sacrifici i jo això ho admiro un munt en ell. És de les persones que sempre T'alegra torbate. és de veres de que està molt loco en el tema del deport, però també és de veres de que poques persones que tenen aquest nivell de locura tenen tant els peus en el terra com el de Sant. No sols en el deport, tot el que ho fa a muerte, és un tio superimplicat. Tot el que ho fa amb molta implicació. I està clar que si estàs loco i damunt t'acompanya els resultats, pues bueno. Lo més important és que ho disfruta. Entonces ja és un sacrifici entre cometes el que està fent. De fa ja una bona temporada que es mereixia algo així. I crec que allí va fer coses molt importants cara al club i cara al coll.